Hola, molt bones i benvinguts a un nou capítol de la pròrroga. Tornem a estar aquí una vegada més amb l'Oriol Villar. Hola, bones. Hola Isaac, hola a tots i pues, una setmana que hem tingut moltes coses que les explicarem i moltes ganes de tornar una setmana més aquí a la pròrroga, que sé que us està agradant moltíssim i amb ganes de començar. I aquí estem. Avui tocarem temes, el més important de tots, el més impactant a nivell global i a nivell local, el clàssic, primer clàssic de la temporada, victòria del Madrid, ara entrarem en detalls, el Girona, que se li tornen a escapar els punts, el descompte una vegada més, i l'Espanyol, que segueix en molt bona línia. Sí, l'Espanyol està a tope, cosa que el Barça no ho està aquest any, i el Girona és el que deies tu, que està amb molta mala sort als últims minuts i ja ho explicarem tot això que ha passat. Doncs vinga, tot això i més en el vídeo. Doncs comencem pel clàssic, una derrota dolorosa potser del Barça al Bernabéu. Estem a 5 punts, es va jugar el que el Madrid va voler, errors no forçats, que en parlarem de tot això, sortida de pressió poc encertada, la falta de profunditat per bandes, la pressió continua fent aigües, com ja hem comentat en els últims vídeos, circulació molt lenta i jugadors fora de forma o que tornen de lesió. Anem per parts, Isaac. El partit es va jugar el que el Madrid va voler des del minut 1, potser fins al minut 60-70, que el Madrid ja potser va fer un pas més enrere, però la dinàmica del partit era a favor i molt a favor dels blancs. Sí. Mira que el Barça va tenir molta més possessió, les estadístiques són un 68% de possessió del Barça, però bé, bastant estèril. El Madrid va controlar, era sensació de perill constant amb les arribades d'Mbappé, les desmarcades que tirava a l'esquena, i això que deies ara del minut 70, jo crec que em van venir petits flashbacks de l'era que el Barça no guanyava ni un clàssic, en què el Madrid sincerament es limitava a guanyar i ja està. I a defensar-se tancats a darrere i aprofitar els Sense necessitat de prendre riscos perquè no... Sí. El Barça no en general. I potser ho enllaçem amb això d'errors no forçats, no? Que el Barça, amb una pressió sí que era bona del Madrid, en molts moments del partit, el Barça, en condicions normals, hi ha situacions, per exemple, el Koundé que porta una temporada que està amb un cumple, que fa errors, que fa passades de... A primer ja em ve un saque de banda del nostre camp, que saca i no sé, la pilota va directament amb un jugador del Madrid, a mi això ja em calenta molt. I són errors que això també implica que la sortida de la pilota no estigui gens bona i que el Madrid això ho va aprofitar moltíssim i en moltes ocasions. Sí, això ja ho destacava Marcus Surca a la de premsa, que deia una de les diferències del Madrid de l'any passat i aquest era que l'equip pressionava molt millor a dalt. Suposo que per això va decidir treure la parella Eric Covarsí. Jo crec que també. Perquè t'aporta més joc que si fiques a Araujo, que era l'altre possible candidat a estar a l'eix de la defensa, però bé, ni amb els dos experts en sortida de pilota el Barça acaba de sortir-se'n. No, i perquè és que la signatura pendent potser és aquesta, no? A les dues àrees, com estàs... els matisos que estan fent a les dues àrees, no? Potser amb sortida de pilota, el que estem comentant ara, i després amb la pressió que continua fent aigües, perquè ahir el Madrid va sortir la majoria de vegades trenta el gol del Barça de Fermín, que a Arda Güler s'adorm, que és una cosa poc probable, que Arda Güler no crec que tingui, que té s'ha d'adormir allí. El Madrid va sortir molt net sempre amb la sortida de pilota. Sí. Vaig veure un vídeo a Twitter d'un noi que es diu Roger Bonet, que fa vídeos i penja coses molt interessants, i que deia que la sortida del Madrid va estar plantejada totalment per desequilibrar la pressió del Barça, que és molt a l'home, i per fer això jugaven amb generar espais amb els jugadors. De que, per exemple, els centrals estaven molt tancats per obligar els extrems a haver de córrer més recorregut. Els laterals també, algo baixos i molt amples per obligar els laterals del Barça, que són els que salten, a també generar molts espais. I aleshores hi havia canvis de jugadors al mig del camp dels jugadors del Madrid per desorientar, perquè a vegades el central no sabia si fer un canvi de marca amb el migcampista, allà generava un espai i després el podien aprofitar per fer un canvi de joc, un canvi d'orientació, en el que amb això feien molt mal i desubicaven completament.
I després amb atac, i amb el bloc ja instaurat al camp contrari, circulació molt lenta, falta d'idees, joc interior molt pobre, perquè Fermín ahir no va estar gens bé tret del gol. No, el vaig veure molt poc. Sí. En les zones interiors sempre estava com Sí. a l'altra banda de la jugada. I després ja podem entrar amb el tema de les lesions i del poc ritme de competició d'alguns jugadors que tornen de lesió. No? Lamine no està gens bé, no és cosa d'ahir, sinó ja ho vam veure al partit del PSG, ja ho vam veure al partit contra el Girona. Era estrany que el Lamine 1 contra 1 no tingui oportunitat per marxar, que quasi que ningú va intentar, perquè repeteixo, no està bé físicament. Després hi ha la polèmica aquesta absurda de fora del camp, les de la Kings League, a mi tot això m'interessa ben poc i forma part al final del circ del futbol que s'ha creat també o que era de xou. Després Ferran també surt una sobrecàrrega, no?, que tenia amb la selecció que quan va tornar cap aquí, que no estava fi, també no era un partit fàcil per Ferran, perquè això, que està fora de forma, quan rebia el Madrid se li tancava 5 jugadors, 4 al seu voltant i allí tampoc no podia allò. Li va costar molt el tema d'atacar espai. Sempre el Militao el tenia a sobre, quan venia a rebre el Militao estava a sobre i després no se veia amb l'energia de potser desubicar els centrals i generar algun espai. I jo crec que no és l'excusa de les lesions, que el Barça ahir partís al Bernabéu, però sí que crec que, i t'ho dic a tu fora de micros, que estic convençut que si el Barça amb tots els jugadors al 100% i aptes per competir, el Barça ahir supera el Madrid, ja et diria més que amb facilitat, perquè jo el Madrid sí que és molt millor que l'any passat, però tampoc la cosa que ens volen vendre des de Madrid. Sí que és un equip que està més ben organitzat a darrere, però jo segueixo veient coses, carències que veia l'any passat dels esforços defensius de Vinícius o d'Mbappé. I després parlem del final del partit, que és un partit que el Madrid jo crec que surt pitjor, no perquè, el Madrid havia de guanyar sí o sí, perquè el Madrid després de 4 clàssics no podia perdre 5, i més amb un inici de projecte amb Xabi Alonso, però crec que l'espectacle que va muntar després del partit és d'equip, per mi, petit, i que, no sé, a mi em va donar la sensació de dir, és que estem veient, si és un clàssic que el teu rival ve amb hores baixes, que no té jugadors, quasi tu veus la banqueta i el Barça, i que hi havia allò que diguessis, hòstia, aquest et pot ajudar des de la banqueta a fer mal. És que no hi havia ningú, és que... No sé, a mi el Madrid em va semblar una imatge de l'equip petit i després el de Vinícius sortint allí, anant cap al vestuari, cagant-se amb la mare de l'entrenador i de tothom, no ho sé. Sí, bueno, jo no vull entrar gaire en aquests temes extraesportius perquè, bé, ells saben el que van fer, el per què, també al Barça no són tots sants. Sí. No. Va ficar... Bueno, però al final forma part del xou, perquè Courtois també va dir que el Barça robava i que ell havia tingut la sensació que el Barça... Els clàssics sempre van a favor del Barça, però això és el circ del futbol. Sí, jo això, agafant el que has dit abans del que creies que el Barça guanyaria, em va deixar molt a desitjar, perquè, per exemple, sortir de pilot, que destacaven molt, en teoria són els titulars, tota la defensa i els 2 pivots. Aleshores, potser veure més de Koundé, més arribades, perquè on destacaves que Vinícius fa pocs esforços defensius, se'l va veure molt poc ahir, i a més un dia que Lamine es veia superat i els defenses del Madrid feien una ajuda per encara superar més a Lamine, doncs vaig trobar a faltar que Koundé li pogués donar un cop de mà, o de que bueno, en molts altres aspectes el Madrid et podria quedar molts més gols. Sí. Deixant a banda fores de joc, penals, històries, Mbappé les va tornar a tenir, ja no eren fores de joc com la temporada passada. No, eren més justes. Perquè el segon gol que va fer que van anul·lar... La ungla del dit, saps? És com aquell de Lewandowski de Real Societat. Si te'l diuen, te l'has de creure. Sí. Però... te l'has de creure. Bueno, que el Barça ha de trobar l'espurna de l'any passat i que si la troba després la tornada i al Camp Nou, i a veure que allí es decidirà tot i veure si el Barça està tan lluny com estava l'any passat. Sí, i queda la Supercopa, queda molt per aprendre, molts matisos, acaba d'incorporar jugadors claus que estan lesionats i bé, passem al Girona. Som-hi.
Unai 10 més. Esteu veient aquí el títol. El Girona sí que se l'ha vist jugant millor, és cert, però la primera part, tenint 3 jugadors d'aquest talent, et van generar molt poc. Sí. Et van generar molt poc. I vas haver de necessitar una vegada més el Salvador Estuani. Et va donar la vida, i per no parlar de Unai, que bueno. Ja veureu després què en pensem de la seva actuació sobre l'11 de la jornada. Sí. A veure, la primera part, jo vaig sortir i t'ho vaig comentar amb tu per WhatsApp, la primera part. Primer, 2 coses. Et vaig preguntar les intervencions de Sionkov i de Banat. Sionkov va anar de més a menys, va començar amb una sotana, diria, i alguna acció a conjunt i tal, però bé, surt fora de ritme perquè va tenir uns minuts al partit anterior, però altre ritme de competició. I Banat no se'l va trobar, crec que em vas dir 3 intervencions, Sí, 3 tocs i 2 o 3 intervencions, no massa més, em vas dir una cosa així. Va ser el partit molt pobre. I després amb la sensació que vas marxar al descans, haguem pogut fer molt més, perquè ara ho parlarem, a l'Oviedo hi havia un de Jesús defensiu per la banda esquerra, que hi havia Nacho Vidal, i l'altre era Vinyes, que jugava de nou, però passava el 4-4-2, amb defensa passava a l'extrem dret, que no sabia ni una ajuda, hi havia tot el rato. Àlex Moreno, sol, l'autopista a les 3 del matí. Sol i Joel Roca per la banda. Estaven completament 2 sols. Joel Roca tirava més cap dins, perquè és un extrem que parteix a banda, però sempre li agrada jugar més per dins, i Àlex Moreno tenia tot el carril sol, que quan rebia, és que faltava aquella cosa que tenia el Girona fa 2 anys, que era que amb poc, combinant, sempre trobava l'espai per acabar jugades, i no va acabar ni una a la primera part. No, i és això, també quan em vaig demanar les dades, no sé si et vaig dir que havia fet una de 4 o una de 8 centrades, que dius, Sí. has arribat tantes vegades a línia de fons i menys d'un 30% les has pogut ni que sigui rematar, hosti, hi ha molt, Vale que doncs, les centrades poden ser més imprecises o tal, però és que estaves jugant contra la pitjor defensa de joc aeri de tota la lliga. Sí. Que aquí en el plantejament potser podies haver-ho vist i ja ficar Estuani en vista d'això, molt hipotètic. Sí, això són... Molt hipotètic. A més, Estuani està per jugar els minuts que té. Però, hosti, sí que si arribes tantes vegades, tens tantes ocasions clares per poder generar, i que tot se'n vagi en or, que no puguis ni provar alguna vegada una combinació interior, un últim toc que et doni joc per dins. Sí, és que el joc interior va ser molt pobre fins a l'entrada d'Unai i de Lemar, perquè la primera part i part de la segona jugaves amb Banat, Joel Roca per dins, i Ivan Martín també estava per dins. I Xiankov i Brian Hill també, molts cops també li agrada molt jugar per dins. No hi havia combinacions fluides amb els jugadors interiors, que són els que t'han de fer mal, que són on hi ha més qualitat del Girona. Res de res. Res de res. Va ser l'entrada del... Aquí, com veieu, va sorpresa el número 8 del Malroc, que va dir Luis Enrique al Mundial, que va ser ell i va canviar completament el partit. Juntament amb Lemar, que a mi em va sorprendre els minuts de Lemar, també. Quan van fer aquesta mena de canvi d'esquema més a una 4-2-2-2, una cosa així, Lemar i Unai, bueno, es trobaven d'espais pel mig que dius tot el que no hi havia a la primera part, ho van saber trobar, combinacions molt fluides, Unai ficant-se a driblar. Sí. Que Maradona mateix. Sí. Que a mi m'ha sorprès, perquè hi ha algú passat amb Unai, algú passat amb el Marsella, perquè si no s'entén que el Marsella és cap a aquest jugador. Estava cedit al Panathinaikos. Sí, per això, que algú ha passat allí amb el jugador. Però m'ha sorprès que jo Unai el tenia com un jugador amb molts esforços defensius, a la pressió molt intens en pressió, i no el coneixia tant amb aquesta qualitat per driblar jugadors, acabar jugades, portar el pes ofensiu de l'equip. A mi m'ha sorprès molt i molt positivament. Sí, bueno, el que fa és un golaç. Sí. Que a la defensa de l'Oviedo li diuen, xato, tens aquí... Tens barra lliure i tota la diàmetre de 20 metres per xutar, però igualment, fica-la tu allà. Sí. Fica-la tu allà. I això, i Unai i Estuani, són salvadors i indispensables per Mitchell. Sí, aquí t'entra el dilema de tens Joel Roca no, perquè, saps, és un noi jove que t'està rendint al nivell, però tens a Brian Hill, Ivan Martín el podem incloure una mica, a Chigankov, a Esprilla, a Abel Ruiz, jugadors que has portat per donar-te un rendiment
i al cap i a la fi és Stuani, una altra vegada més, que fa 9 temporades, em sembla que està a l'equip, 30 i pico tacos que té, i et segueix salvant el cul. Sí, sí. Porto, que també és un altre veterà, que ja no et corre el que et corre, el que et corria, però et segueix corrent tot i més. Falta un pas endavant dels que has portat. Sí. Onahi... I amb mi se'm va significatiu, tal com estava el partit perdent amb 0-2, que fiques Stuani i dic, doncs el següent canvi se l'Esprilla per buscar les centrades. A mi és un canvi que potser no se n'ha parlat massa, que Esprilla no sortís del camp. No va jugar. Potser és una cosa que també s'ha de... Potser és un toc d'atenció cap al colombià de Midtjylland. I jo crec que encertar, perquè la temporada d'Esprilla està sent una cosa per analitzar-la. No, partits horrendos i l'únic és això, que tens Lemar, que també t'està donant una mica de rendiment, Sí. però també et rendeix 20 minuts. Sí. Te'n juga 60 el dia següent amb cadira de rodes. I vas estar, a 2 minuts de sortir de zona de descens. Que hagués sigut a la primera victòria aquesta temporada del Girona començant perdent, que això és una cosa que ho deien des de la transmissió i van dir, potser és l'agafada, no? La mufa d'haver-ho dit, però hòstia, és un altre cop que estan negats o tirant mala sort, no sé què passa. Segon partit consecutiu que perds punts els últims instants de partit. I amb un penal de merda. I amb un penal tonto d'Àlex Moreno, que per mi va fer molt bon partit Àlex Moreno, va interpretar molt bé el que havia de fer, però clar, hòstia, un jugador, tio, amb l'experiència que tens, que has jugat o no has jugat, no pots anar amb una centrada, amb els braços així enxacats, no ho sé. Jo com vaig veure la jugada, primer que no vaig veure ni que l'havia tocat en directe, Sí, tampoc. perquè no em vaig fixar que saltava així, però hòstia, quan vaig veure la repetició dic, cabron, què fots, tio, com vas així? És que cada partit us regalen una vermella, un penal infantil. Aquestes desconnexions tontes que tenen sac, tio, que... És que si ja et costa no encaixar gols i vas regalant això, Sí. no hi ha forma. I passem a la cara positiva de l'Espanyol, que a la prèvia del partit van celebrar els 125 anys d'història i no ho van fer d'altra manera que amb una victòria contra un equip i rival directe. Dues de les revelacions. Sí, les revelacions d'aquest equip, que sorprèn, no?, veure l'Elx tan amunt. L'Espanyol potser no sorprèn tant, perquè ja el coneixem i al principi ja havíem vist que amb la plantilla que tenien podien estar dalt, però l'Elx, un recent pujat de categoria, hòstia, doncs sorprèn, no? Samarreta molt guapa, el 125 anys. Sí, molt xula. Que jo no ho sabia, s'ho van explicar a la transmissió, jo no sabia que l'Espanyol, els seus orígens no era el blanc i blau, sinó que era el groc i negre. Ho van explicar l'origen i era bastant xulo. Anem per feina, a veure, doncs, de l'Espanyol, com veieu aquí a pantalla, 125 anys de la seva creació, victòria i somiant ja amb Europa, tocant posicions europees, en la quarta posició que després veurem. Edu Expósito és el jugador insubstituïble de l'Espanyol, és el timó de l'equip, ja sigui de mitja punta o de pivot com va jugar l'altre dia. L'esquema de Manolo sense Puado continua sent molt efectiu, ara en parlarem de la posició de Pere Milla i de la companyia. Piqué abans que Urco, una cosa que potser va sobtar una mica a l'11. Ramon Terrats és la cara negativa potser de l'Espanyol aquesta temporada, que està desaparegut. I per últim, el molt bon nivell de Rubén Sánchez. Doncs això, anem amb Edu Expósito, timó de l'equip, brújula, contemporitzador, digueu-li com vulgueu, és una meravella. Sí. Va començar jugant de pivot i la sortida de pilota de l'Espanyol era molt fluida. Molt neta. Va passar a la mitja punta i d'aquí va arribar el gol de Carlos Romero. Sabia quan caure a banda, quan moure's, sabia filtrar passades, un espectacle de partit. I quan s'ajunten aquests jugadors, Edu Expósito i Carlos Romero, l'Espanyol és quan més ho nota, perquè són jugadors amb molt tacte tècnic, amb molta intel·ligència tàctica, que es troben i sempre es busquen i ho fan en situacions de camp on poden generar ells perill, on ells se senten còmodes. I sí, a mi m'agrada més l'Expósito quan juga de pivot perquè t'ajuda molt a la sortida de pilota, perquè si tens a mitja punta, fiques, com l'altre dia, Piqué i Pol Lozano, que no són tan nets, potser amb la pilota dels peus, no?, amb aquesta sortida, la sortida potser costa una mica més, es fa encara més farragosa. Però clar, és que quan Edu Expósito trepitja zones altes del camp és que és una barbaritat. Sí, t'ho genera tot i és que és el que et dicta el joc, és el que estàvem parlant. I bé, l'absència de Puado que no es nota, perquè estàs tenint a Edu Expósito rendint a un nivell estratosfèric, però és que Pere Milla s'està carregant l'equip a l'esquena, està fent de tot i més.
perquè està jugant per banda, però per habilitar el carril completament per Carlos Romero es mou més en zones interiors, combina la perfecció amb Edu Expósito, amb Roberto, amb Quique, amb qui estigui allà, i també està sent un espectacle la seva temporada. Sí, i bé, estàvem acostumats que els últims partits Cuadro jugava més de segon punta per la dreta, però també Cuadro l'havíem vist molts cops patint de banda i fent el mateix que està fent Pere Milla, que és anar cap dins i pitjar tot el carril, com deies tu, a Carlos Romero. Per tant, l'esquema no ha canviat, han canviat els noms, però les peces, la pesa d'engranatge és el mateix i el Girona s'està trobant molt còmode amb aquest esquema i està funcionant a les mil meravelles. Sí, ara això una altra cosa a destacar i és que Piqué abans que Urco, Sí. ho hem dit. Urco, fitxatge demanat per Manolo. Sí, a veure, era una peça que amb la via que vam fer amb l'Edu ja ho va dir. Serà Urco i si no és Urco, no sé què es farà, però s'apretarà Urco fins als últims minuts de mercat i així va ser i se'l van emportar. Clar, el que aquí passa és que l'Espanyol és un equip diferent al de l'any passat i també ho mencionava l'Edu, que ha de donar un pas endavant en pilota i ho ha fet. Ho ha fet. Què passa? Que Urco és un tio més sòlid, però potser més posicional. Sí. I per aquest joc més dinàmic que t'està portant l'Espanyol ara mateix, Piqué Piqué. t'aporta un múscul i un recorregut i una cobertura de camp. Sí, molt. I per la pressió també t'ajuda més, el que dius tu. Piqué físicament és molt més d'anada i tornada i amb la pressió alta que va fer l'Espanyol a l'Elx, sobretot al principi del partit, una pressió molt alta, Sí. Piqué d'aquí és molt millor que Urco, perquè dius tu, és més posicional. Clar, jo el vaig veure al camp i dic que aquest Tierrón pues, serà un pivot tranquil·let. No. Sí, home, No. el que corre Sí. va ser una meravella, ja ho va dir, Saràbia, que és que no van poder. Ell estava enfadat amb l'equip, estava frustrat perquè és que l'Espanyol... Se'l veia, no va jugar. durant el partit se'l veia, no indicacions aquí molt espavientos i tal. Sí, no, Manolo ho està fent molt bé, està sabent llegir tots els partits, està motivant a l'equip, que Sí. és el camp de l'Espanyol, a la mínima. Sí. Ja s'encén un incendi forestal i molt bé l'Espanyol aquesta temporada. I la negativa és la de Ramon Terrats, que està dient molts pocs minuts, els minuts que ha jugat doncs no se l'ha vist tal com se l'esperava, amb les ganes, no? Amb aquella expectació que hi havia a principi de temporada amb Ramon Terrat, que havia fet molt bones temporades, l'última al Getafe. A mi em sap greu, perquè és un noi que sent els colors, que és de la... Hòstia, son pare havia jugat a l'Espanyol, és perible tota la vida, soci... Sap greu, però, bueno, veient la plantilla, que estan tots enxufats, jo crec que Ramon Terrat s'acabarà... T'acabarà d'aprendre... És un nou club, un nou esquema molt radical del Getafe. S'ha d'acostumar una mica i jo crec que Ramon Terrat acabarà la temporada amb molt bones sensacions. A més, crec que serà un jugador clau si el Manolo aconsegueix ficar dins la dinàmica d'equip perquè és l'únic que pot substituir Edu Expósito. Sí. És un tio amb molt bon peu, molt bona lectura del joc, molt bona tècnica i hi haurà partits que si l'Espanyol segueix aquest ritme tindràs més càrrega de partits. Edu Expósito en algun moment haurà de descansar. I Piquel, Pol, Urco no sembla ser la seva virtut. Ramon Terrats potser tampoc és molt, diguéssim, semblant a Edu Expósito, però bueno, potser d'aquests que hem dit és el que més s'assembla. Sí, i parlant d'això que dèiem ara de la dinàmica d'integrar jugadors en el grup, ho va voler fer Manolo amb Rubén Sánchez i treu-lo d'allà. Sí, segon partit consecutiu sent titular i rendint a un molt bon nivell. Sí, el tio... No és perquè Omar ho estigui fitxat malament, No. que va. Els 2 minutets que ha entrat... I l'any passat, el partit passat, el Tartiere va donar va donar assistència, o sigui que ell, a més, Ramon Terrats, el Manolo ho va explicar a la roda de premsa, no és perquè jugui Rubén Sánchez, perquè vull que els dos estiguin enxufats, perquè serà una temporada llarga, hi haurà molts partits, molt desgast, doncs he de buscar peces perquè els dos estiguin enxufats i que, al moment, potser qui està guanyant la partida, al moment, és Rubén Sánchez. Sí, són dos perfils diferents, sí que Omar juga normalment així com més de tercer central quan fan sortida de pilota, i Rubén és un lateral més profund, un lateral molt alt, però és que ho està fent molt bé, i a més es patia, perquè de fet diuen defensivament, clar, Omar defensivament és un 10, i es patia, doncs què va fer? Va guanyar els 7 duels que va tenir, va tenir, em sembla, 2 intercepcions, 3 de 3 en entrades, també perfecte defensivament, i Omar s'ho ha de treballar, tot i que per mi és un jugador, per tant, no... I per acabar amb l'Espanyol ja, em quedo que el pas endavant amb la pilota l'han fet, però el partit contra ells a mi em va demostrar que han
han mantingut, han recuperat l'essència del bloc quan els últims minuts l'Elx apretava i a l'Espanyol li costava sortir, no es feia amb el control de la pilota que l'havia perdut gràcies a l'Elx. Hòstia, porteria 0, es van fer forts a darrere, quan havien de patir, van patir, van saber patir, i això també és un matís que han recuperat de la temporada passada i que s'ha de tenir molt en compte, perquè l'Espanyol ha hagut de tenir la temporada passada era la defensa. I així queda la classificació, amb l'Espanyol, com veieu, quart classificat a l'espera del duel entre el 5è i el 6è, entre l'Atleti i el Betis, que potser el mouen de la posició, si hi ha un empat, doncs dormirien una setmana més. Una setmana més no, dormirien aquesta setmana. A Champions, amb el Barça segon classificat i el Girona, que no es mou de l'últim lloc de la classificació. Molt bones notícies per l'Espanyol. Molt bones notícies, esperem que segueixin així i en part queda reflectit, com veureu ara, en aquest 11 de la jornada, amb Dimitrovic, de porter, s'estrena per primera vegada en el nostre 11 de la jornada, defensa de 4, composada per Carlos Romero, Lele Cabrera, Vítor Reis i Rubén Sánchez, que repeteix, tenim un mig del camp de 3, on destaca l'MVP, Ounahi, acompanyat de l'incombustible Edu Expósito i els molt bons minuts de Lemar, i a dalt, Pere Milla, Estuani i Àlex Moreno. A la porteria, ja ho hem discutit. Sí, aquí hem tingut molt. Tu potser preferies a Gazzaniga, jo dic, hòstia, Gazzaniga, tio, 3 gols, i Dimitrovic, porteria 0, Chesney t'aguanta el partit, et para un penalti. Per mi, entre Dimitrovic i Chesney, per mi, bueno, Dimitrovic està bé, no dic que no, però és que Gazzaniga el veia molt... Clar, jo tirava més perquè podria haver fet molts gols. Sí, però tanques cap 3, saps? L'Oviedo va fallar molt, tenia la pólvora molt molla i Gazzaniga és top 3 porters que més ha salvat el seu equip. Així que, bueno, per això hi tirava, però sí que és veritat que els altres dos van fer molt bones actuacions també. A darrere, Carlos Romero, ja ho hem dit, és dels millors jugadors d'aquesta temporada. 8 cops que surt aquí a l'11 de la jornada. Diria que el que més. Cabrera, molt bon partit. Riedel, entre la groga, que van molestes al mig del camp, va tornar el Cabrera aquell de sent el... Calero. El Cabrera... Bueno, va tornar Calero, que va fer un bon partit, però Cabrera va tornar a ser el comandante de la defensa. Vítor Reis, que en parlarem. Jo, al pròxim vídeo potser en parlarem de Vítor Reis, però a mi m'està... Saps que jo era bastant crític, que no em generava molts dubtes. Estic veient més cosetes, que s'està fent gran amb... Està agafant més solidesa i més contundència que li faltava. Rubén Sánchez ja ho hem comentat, el bon partit. Lemar va ser una de les peces que va ajudar el Girona a fer aquesta remuntada. Ounahi, que hem dit tot el que havíem de dir d'Ounahi, Expósito també ho hem dit tot. I a dalt, a veure... Hem tornat a tenir una miqueta de discussió amb el tema Àlex Moreno. Sí. Perquè hi havia allò de... Va jugar molt bé. Molt bé. Sí, va generar molt, però també... Un error infantil. Un penal que dius, tens l'equip com el tens, tu que ets un jugador veterà. Però és que dubtàvem, no? Bryan Gil tampoc no va fer un partit que diguéssim per estar a l'11 de la jornada. Del Barça no pot estar ningú, perquè Rashford no té l'assistència, poca cosa més, Fermín et fa el gol i poca cosa més. Lamine tampoc no va participar en quasi res al joc. I havíem de ficar Àlex Moreno sí o sí, perquè la resta no d'allò. Jofre no va desentonar, no va desentonar, però al principi del partit. Però tampoc no va fer un partit en línies generals. Va complir. Sí. Estuani havia estat sí o sí, però... Sí. Penseu no, podeu pensar el que vulgueu. Digueu-nos el que en penseu d'aquest 11 de la jornada, que us han semblat els partits dels equips. No sé si tens res més a afegir, Oriol. No, que ens comenteu aquí als comentaris de YouTube, que ens ajuda molt a nosaltres, que doneu like, que compartiu amb els amics, ens dieu per aquí les xarxes socials, ens seguiu, que fem molt bon contingut, i fins la propera, que sempre és un plaer. Doncs sí, ens veiem. Adéu, que vagi bé.